La Junta de Portaveus ha aprovat avui una moció perquè l'Ajuntament de Sabadell s'ofereixi a acollir refugiats afganesos. Aquesta moció s'ha portat a la Junta de Portaveus després de l'entrada de les tropes talibanes a Kabul i l'allau migratòria generada per aquesta situació. La moció, presentada pel grup municipal d'Esquerra Republicana, ha aconseguit la unanimitat de tots els grups polítics sabadellencs. Hem fet aquest gran consens de ciutat, que és important en aquests temes, i perquè l'aportació que al final podem fer com a ciutat és humil, perquè no podrem donar segurament totes les opcions que voldríem, però la nostra contribució, sumada a altres contribucions d'altres municipis del país, farà que Catalunya pugui estar a l'alçada del moment històric i pugui ser terra d'acollida, com sempre ha estat. Més d'un centenar de militars, policies i intèrprets de nacionalitat espanyola han perdut la vida en aquest conflicte. L'Afganistà ha anat caient a mans dels talibans, causant en la comunitat internacional la consternació i preocupació davant de la presa de poder per part d'una organització que vulnera els drets humans, particularment els drets de les dones. Per aquest motiu expressen la seva més ferma condemna sobre la presa de poder de l'Afganistan per part dels extremistes talibans i denuncien que tots aquests anys d'intervenció de coalició internacional al país no han servit per evitar el col·lapse de les institucions ni per assentar les bases d'un futur millor per a la seva població. Segons la moció aprovada, cal instar a les institucions i autoritats internacionals a exigir al règim talibà el màxim respecte als drets humans. Cal que la Unió Europea coordini una resposta unitària i aculli refugiats procedents de l'Afganistan respectant el dret internacional en matèria d'asil. És important acollir i cal fer-ho establint, entre d'altres, corredors humanitaris i quotes obligatòries per a estats membres. També cal refugiar el sistema d'acords. Sabadell ja té experiència en ser ciutat d'acollida. De fet, l'any 2015 ja va assumir un rol de lideratge dins del país amb la crisi dels refugiats sirians, com ho ha estat al llarg de la història. Amb l'aprovació d'aquesta mesura, l'Ajuntament dona suport explícit a la iniciativa del Govern de la Generalitat i s'ofereixen acollir tant refugiats com faci falta. També demanen al Govern central accelerar els processos d'asil i dotar de recursos econòmics suficients la seva acollida.